Ah, per cert, nois, tinc una llista de totes les pel·lícules que s'han d'estrenar de més o menys ara. Anem a veure si en teniu ganes, si no, si creieu que es fotrà una hòstia, si creieu que serà un èxit. Flash! Amb tots els problemes que han tingut. La famosíssima Flash que s'hauria d'haver estrenat fa 27.000 anys A i que tope. arribarà el dia 23 de juny de 2023. Jacint, Serà una molt bona pel·lícula, no funcionarà tant com s'espera i ja està, i li tinc ganes, moltes. Víctor? Jo, el dia de l'estrena ja estaré, perquè em moro de ganes de veure-la i crec que ho patarà. Jo crec que amb taquilla ho rebentarà bastant, però que hi haurà alguna cosa de la pel·li que no acabarà de funcionar. Masses problemes han tingut pel mig, masses històries, massa reconstrucció, final d'anterior fase, bla, bla, bla. Jo crec que farà molta pasta, però que no serà ni gaire recordada ni, Clar, ni és que gaire tampoc porta elevada. enlloc, o sigui, no crec que... Exacte. Que la Dona gent... igual, però és, Però faran és, la, pasta. és la pel·li que de DC que més ganes té de veure la gent des de fa temps. Sí, això sí. Ja només per a l'efecte Keaton, Michael Keaton, Exacte. la pel·li ho patarà. Jo si d'alguna cosa tinc ganes, sobretot, és això, de veure Michael Keaton fent I de Ben Batman. Affleck, tio. A mi Ben Affleck no em porta una miqueta menys, la veritat. Em porta una mica menys. Va, passem a la següent. Hòstia, també, molt interessant. Propera pel·lícula de Wes Anderson, Asteroid City, amb un cast de la vidíssima, s'estrena el 23 de juny. Com ho veieu? A veure, com totes les de Wes Anderson, estarà bé la pel·lícula, però és que jo començo a estar molt cansat de que sigui sempre exactament el mateix, que no arrisqui gens, tio. I em cansa, em cansa. I mira que m'agrada. Jo a tope, jo sóc molt fan de Wes Anderson, així que aquesta aniré a veure al cinema també el dia de l'estrena, si puc, a tope. I com sempre li anirà bé, i la tindreu en un mes a Disney+. A Disney+. Però aneu-la a veure al cinema. Tal qual. Sí, jo crec que... Jo per mi també és un sí. També tinc ganes d'anar-la a veure al cine. És d'aquelles pel·lis que dèiem abans, no?, que segurament no té ni molts efectes especials, ni molta acció, ni res, però que mola veure-la al cine. A més, bueno, tots sabem de la fotografia de les pel·lis de Wes Anderson, i en aquest cas també el color serà importantíssim i té molt bona pinta. I veure-la al cine jo crec que serà un encert. Jo li dono un sí com una catedral. Una altra pel·lícula que s'estrenarà en català, també estem parlant de Disney, 14 de juliol, Elemental, la nova pel·lícula de Pixar. Jacint, per no perdre l'ordre. Un no rotund. No rotund com tot el que està sortint d'animació d'aquesta casa. Víctor? Jo tinc ganes de veure-la, però ja es vaticina de que serà la pitjor estrena de Pixar per sota de Lightyear. O sigui, es pronostica que es fotrà una hòstia És que... descomunal. Veurem. Jo crec un altre cop que s'han complicat la vida i no sé si el públic vol veure això. Jo crec que no. Però O sigui, de fet, serà bona pel·li, eh? Jo crec que serà bona pel·li, però ojo amb el que tenim aquí, eh? jo crec que de fet han fet el contrari que complicar-se la vida, que és ficar-se-la massa fàcil i fer una altra vegada el mateix, el mateix, el mateix. No. I és que ho hem vist 300 milions de vegades, no arrisquen res, no arrisquen ni amb Però és que animació, Disney crec ni que amb té- història. Disney té la voluntat d'ensorrar Pixar. O sigui, Sí, estic d'acord, Jacint. Sí. Bueno, també dic que l'última pel·lícula de Disney tampoc, o sigui, també es van fotre una hòstia i era Disney, que era un món estrany. és Però que no no li van van donar saber promo. vendre. És No que li van donar promo per res, i em sembla que es va estrenar directe a plataformes. No, van a cinema. Sí, també sí, van a però cine. cap de res ja va Doncs... saltar. Exacte. Bueno, jo crec que per mi aquesta Elemental segurament la veuré, però per mi és un no. Per mi és un no. No em caldrà. Aquí això us interessa. Missió Impossible 7. La gran pel·lícula Jacint, què? d'aquest estiu, per damunt d'Indiana Jones, serà aquesta, i li tinc unes ganes absolutament boges. Una altra saga d'acció que m'encanta i que s'acaba, i aquí som fans del senyor Cruise fent de Ethan Hunt. Bueno, perdó, que s'acaba... passa una mica com amb Fàstics, Exacte. És Missió Impossible 7, Sentència Mortal, per tu. Víctor, què li dius a aquesta? Jo no Missió sóc molt Impossible? fan de Missió Impossible. No les he seguit totes, de fet, crec que em queden algunes per veure i tot, així que no sé. No crec que vagi a veure al cinema, a no ser que em posi al dia. I si em poso al dia i Uf, de veure 6 pel·lis, i vaig a veure, crec que em vaig quedar a la 4 o a la 5. Si em poso al dia i mentre l'alta flipamenta d'en Jacint, l'aniré a veure. Si no, doncs bueno, que li vagi molt bé. A tot el que faci Tom Cruise, que li vagi de puta mare. Endavant.
No, jo la veritat és que ni fu ni fa, segurament la veuré. Ara mateix no et sé dir si em picarà per anar al cine o esperar que surti, la veritat, tant més. Però si té vibes, I si té les mateixes vibes que Top Gun, endavant. O sigui, renaixement de Tom Cruise, que dongui uns últims anys bons fins que es foti una hòstia gravant una pel·li i es mati, i ja et dic, ni fu ni fa, però segurament l'acabaré veient, perquè al final una pel·li d'acció així un dia tonto i tal, te l'acabes veient sempre. I això és el que crec que busca, també, aquesta missió impossible. Què més? Hosti, sí, que això portarà cua. Barbie, Jacint. Sí que serà una merda amb ínfoles, però molt a favor. Molt a favor i que li foti d'hòsties a l'Oppenheimer aquell dels collons de Nolan i li ensenyi que el cinema està fet per això, per anar a gaudir. Mira, des d'aquí ho dic, serà la pel·li més taquillera de l'any. No. Així. La pel·li més taquillera de l'any serà Barbie. Mario. Ho superarà Mario. Mario s'ha estrenat aquest any, sí. Ojo amb Barbie. I jo, cap de setmana que l'estrenin estic allà veient a Barbie. Vestit de rosa i amb nines, ninos i tot el que faci falta. A tope. Mira, hauràs d'esperar el 21 de juliol. 21 de juliol s'estrena aquesta Barbie, que jo per mi també és un sí absolut. Tinc ganes de veure més. Aquell teaser que van treure em va encantar i se'm va quedar curtíssim. Tinc moltes ganes de veure què han fet amb això i segur que seran uns jajas al·lucinants i sí, jo crec que farà molts bons números. Tinc moltes ganes de veure-la. Jacint, què acabaves de dir? Oppenheimer, Nolan, no sé què. Que passo palabra. 21 de juliol també, coincideixen en estrena, Oppenheimer, Barbie... Què, Oppenheimer? Que el follin. És que aquest tio no puc. Ha fet més mal al cine que bé, o sigui que el petin. Va, tio. Si només amb Interstellar, Batman i Memento ja ha fet més pel cine que Fàstics. Me cago en nena. Que poc dius. Jo sí que aniré a veure-la, Pol. Segurament aniré a veure-la perquè per mi Nolan és com una pel·li de Tarantino. Si s'estrena una pel·li d'aquest director, jo vaig a veure. Exacte. És que, mira, tal qual. No diré res més, sumo a el que diu el Víctor. És un eventillo. Un eventillo a veure la pel·li nova de Nolan. Hòstia, no sé això a veure vosaltres, però jo de mirar no miraré ni el tràiler. Blue Beetle. És una merda. 18 d'agost. A favor, moltes ganes. Això és una merda com una catedral. A veure, Jacint, explica'ns, per què a favor? El còmic m'agrada, veig que l'adaptació és bastant lliure, el tràiler em va semblar bastant encertat el to que li donen, i a mi, tios amb armadures, em posa molt catxondo. Jo passo de veure una pel·li que sembla una barreja entre els Power Rangers i Spy Kids. Clar, és que són dos productes que m'encanten. Això ho veuré a plataformes quan estigui. Però al cinema... Jo crec que ni això, A mi no m'interessa en absolut. A més, ja et dic, vaig veure el teaser, tràiler que van fer i era com... el motlle de pel·li d'inici de superheroi... O sigui, el motlle que ni una coma fora d'aquell motlle de descobreix el poder, no sé què, l'entrenament, el no sé quan... Hòstia, de debò, ho he vist 30 milions de vegades, aquest personatge no m'interessa en absolut, me la pela. No. Blue Velvet, a una altra cosa. Jacint! Blue Beetle, no Blue Velvet. Si fos Blue Velvet. Blue Velvet 2, el retorno. Amb l'orella, un altre cop apareix una orella. Misterio en Venècia, 15 de setembre. Afavoríssim. A mi la saga que està fent Kenneth Branagh a Camporot em sembla esplèndida i aquest toc obscur, que no té res a veure amb la novel·la, fosc, paranormal, clar, és que ho han ficat tot allà. Hi he d'anar. Moltes ganes. Creus que tindrà efectes especials semblants als de Mort en el Nilo? Perquè tela, Però què vols dir? No et van moure. Estarà gravada amb croma, també. Bueno, recordo una imatge que està com a... És horrible, però... Lo de les piràmides, tio, allò és, vull dir... És una pel·li feta un estudi, ja sí. Això és el que feia jo a Plató quan estudiava audiovisual, saps? O sigui... No, però més enllà d'això, hòstia, les adaptacions estan molt xules. Modernitzades i estan molt bé, tio. A mi m'agrada molt, també. Un sí d'en Jacint, un sí del Víctor, també, Víctor? Sí, aquesta l'aniré a veure al cine. Jo segurament aquesta la miraré a casa, però la miraré. Craven the Hunter, 6 d'octubre. A favor. I no he vist res. Si és d'aquestes de Sony que no tenen relació, serà un Morbius d'aquests, però vamos, Sí. Jo ja ni vaig veure ni la 2 de Venom ni Morbius. Jo tots dos. Fora.
Fora. A mi el cinema xorra aquest, macarrilla, a mi em funciona. Fora. No m'interessa gens. I què me'n dieu? Killers of the Flower Moon, l'última pel·lícula del bo d'en Martin Scorsese. Jo Té bona li pinta. tinc moltes ganes perquè el hype que han creat és impressionant. I per mi també una pel·li de Martin Scorsese, el que sigui, és el que dèiem abans de una mica de mini eventillo per un director que, hòstia, doncs, treu una pel·li, són directors importants i s'han de veure. Però depèn, perquè després treu pel·lícules de l'Scorsese que passen desapercebudes, com Silence, que la va estrenar i no hi va anar ni, Bueno, clar, ni ell. anar a fer una obra dolentíssima. Ja. Jo és que crec que des de... Com es deia aquella? Des de... Taxi Driver. Sí, No fotis, collons, Taxi Driver. Hòstia. No, des de la És del del 75, DiCaprio. no? Era Quina del deies? Jo crec... El Lobo. És que no me'n recordo com es Lobo deia Wall Street aquella. o la de... Sí, des del Lobo de Wall Street que no he vist una pel·li d'ells. O Shutter Island. Des d'això, anava a dir Shutter des de també és molt Shutter bona, Island. tio. Hòstia, Shutter Island és increïble, tio. Des d'aquella pel·li que no veig cap de l'Scorsese, o sigui que... Bueno, doncs aquí tindrem... Haurem d'esperar el dia 20 d'octubre. Aquesta li tinc moltes ganes. Dune, part 2. Ara! No he vist ni la primera. Molt a favor, tio. Molt. Molt, eh? Si no, Jacint, Denis Villeneuve... És que ho té tot, aquesta pel·li. A mi em va encantar. I si t'has llegit la novel·la i saps cap on... Vaig per la meitat, tio. Tio, però com fa que estàs a la meitat d'aquesta novel·la? Perquè llegeixo molt poc i llegeixo com un capítol cada mes. Jo puc veure en Pol cada 4 No. anys i sempre em diu la setmana que ve començo a Twitch i m'estic acabant Dune. Jo, per mi, és un sí absolut. 3 de novembre, tinc moltíssimes ganes i, a més, hi haurà personatges, entre cometes, nous que no surten a la primera, interpretats per actrius com Florence Pugh, i tinc moltes ganes de veure-ho, la veritat. Moltes. 3 de novembre. I, farem una última. Hem començat parlant també amb Marvel i tal, no sé què, de Marvels. Què? Com ho veieu? Nice. 10 de novembre. Bueno, es fotrà una hòstia descomunal. Jo crec que sí. Per la... A veure, també, perquè és protagonitzada per 3 superheroïnes femenines amb molt de hate. O sigui, jo he de dir que la primera pel·li em va agradar, de la Capitana Marvel. Em va semblar entretinguda. No aniré a veure-la al cine, però quan estigui a Disney Plus, per què no? Jo és que, o sigui, la primera no em va agradar, i no és perquè siguin dones, la veritat, sinó que la primera em va avorrir molt, i, clar, vaig veure el tràiler i és que era una barreja entre comèdia, buddy movie... Sembla este cuerpo no es el mío, eh? Sèrie B, masses conceptes i jo em perdo, a mi que siguin molt clars. Jo només diré que crec que la poden fer una mica més interessant depenent de com la relacionin amb el Secret Invasion, no? Que ara comencen a fer una mica de públic, que s'estrenarà... És sèrie, no? Secret Invasion. Sí, o amb la dinastia de Khan, no? Si ho relacionen bé i tal, amb aquesta fase... Li ficaran un crom a la presó, aquell senyor? És... Segur. Pensa que és espacial. Si passa a l'espai, seguirà tot el rotllo de la dinastia de Khan. Així que, no sé, però l'actor, diguem que... Però bueno, és amb l'actor que ho tenen més fàcil si l'han de reemplaçar, no? Perquè diuen, sí, no, vale, doncs en aquest altre univers té aquest altre aspecte. Fumada. Ja està. Sí. A per lo següent. Bueno, anava a dir que és l'última, però ara sí l'última, que l'he vist aquí. Napoleón. És com en Basté sempre diu el mateix. Aquesta és l'última pregunta. Ara sí, ara sí. Napoleón, Joaquin Phoenix. Napoleón, Ridley Scott amb Joaquin Phoenix, tio. O sigui... Ja aniré. Sí o sí, no? O sigui... Vaja. No a més, el que no té encara és data d'estrena, és a dir, que encara es pot estrenar o a finals d'aquest any o a principis del que ve. O sigui que... L'únic Napoleón que m'interessa és el de les aventures de Billy Ted. I el de Dinamite. Exacte, i el de Dinamite. Doncs, nice. Jo crec que hem fotut un repàs brutal a les futures estrenes i hem donat els nostres punts de vista, si les esperem amb ganes, si no, o què n'esperem d'elles. Així que jo crec que ho podem deixar aquí.